Benvinguts al nostre espai de l'entrevista. Avui amb la mirada posada en un dels pobles més importants de la comarca de la Safor. Parlem de Tavernes de la Valldigna, on dissabte passat era investit de nou com a alcalde Jordi Juan, encara que esta vegada sense la comoditat de la majoria absoluta que tenia compromís en la passada legislatura. Hem convidat als nostres estudis a Jordi Juan. Benvingut i en primer lloc enhorabona per revalidar aquesta alcaldia, senyor Juan. Moltes gràcies, un plaer, com sempre, estar ací. Gràcies. Bueno, no van fructificar, finalment, els acords amb els partits d'Esquerres, amb el Partit Socialista, amb Esquerra Unida per arribar a aquest pacte de governabilitat prèvi al pacte d'investidura, però sí que tinc entès que vostè continua negociant, eh, sobretot amb el Partit Socialista, perquè Esquerra Unida sembla que ja ha dit que no pactarà amb vostè. Hi ha possibilitat d'arribar a un acord post-investidura? A veure, nosaltres, des de compromís, així ho hem manifestat creguem que a Tavernes de la Vall Digna el que li convé és tindre un govern més fort encara, un govern que dona molta estabilitat a totes aquelles qüestions que hagin d'anar al plenari i nosaltres hem fet l'oferiment. És cert que a hores d'ara la situació està bastant encallada, nosaltres encara estem pendent de reunir-nos en el Partit Socialista, la bona voluntat està ahí i, a més, una voluntat bona, però també sincera, de veritat. És el que volem fer perquè volem portar a tavernes el que s'està fent en totes les institucions. A Ciagandia s'ha fet, en la Generalitat, en la Diputació de València, en la de Castelló, en els principals ajuntaments, com l'Ajuntament de València, i per tant no estem dient res estrany. També és cert que hem perdut la majoria absoluta, ens hem quedat a un, però també és més cert encara que a l'oposició s'han quedat quatre partits i també tenim, continuem tenint una posició de força, no tenim una posició dèbil, perquè en definitiva per a tombar algun acord de compromís s'han d'unir quatre partits molt diferents i jo trobo que serà eh, més raonable pactar les qüestions amb el partit del govern o el partit majoritari que és compromís. Uh -huh. Eh, vostè diu que els millors pactes són aquells en què ningú queda del tot content. Fins a on estaria disposat a arribar a compromís? Quines serien les condicions mitjançant les quals vostè sí pactaria amb el Partit Socialista? Eh, quan dic que el millor pacte és aquell en què ningú està content és perquè quan un queda content i l'altre no acaba d'estar de content vol dir que en certa manera hi ha hagut una imposició. Uh -huh. Nosaltres estem disposats a arribar a un pacte en el que jo sempre dic que siga raonable pacte que vagi en concordança al pes proporcional que té cada grup polític en el consistori i en el govern. A partir d'ahir podem parlar de moltíssimes coses. Jo he llegit en algun mitjà de comunicació que inclús el Partit Socialista volia posar en una taula l'alcaldia. Dius, anem a veure, l'alcaldia compromís ja la té. <laughs> Això és una qüestió que no s'ha de posar en una taula perquè l'alcaldia ja la tenim, el govern ja la tenim. I diguem una cosa, nosaltres no parem, compromís no para perquè Tavernes no pot porar. Nosaltres ja hem fet eh, les delegacions, el govern està en marxa, de si poc farem el primer plenari que és on va muntar-se l'estructura municipal i nosaltres no anem a perdre ningun tren, ningun carro i no podem esperar. Anem a continuar treballant. Eh, quan te'n dic vostè, al Partit Socialista en aquest cas, eh, cap la possibilitat, no sé si remota, de que inclús algun partit de l'oposició poguera ostentar alguna delegació no dic ja una regidoria, però si una delegació, és a dir, eh, eixa intenció seva de dialogar, que és el que va a dir en el plenari d'investidura, podria arribar fins i tot a l'oposició? Sí. Eh, quan dic que volem diàleg, també dic després un diàleg sincer. Ho dic des de tota la sinceritat en el cor, en la mà. Nosaltres volem parlar en tots els partits polítics. Estem disposats a ser generosos i, en definitiva, ens hem d'entendre en tots. Jo puc dir-te que hem tingut conversacions en tots els partits polítics i especialment en Ciutadans també hi ha hagut una bona sintonia. Ciutadans és un partit que també està disposat a col·laborar eh, en certa manera i sí, nosaltres, eh, donat el moment, estem disposats a jugar un rol a qualsevol força política sí, sí, del consistori. A Carlos Jiménez, de, no sé, regidor de algo, delegat de alguna cosa? De moment no, però en un futur, per què no? Uh -huh. O sigui, sea, hem de ser capaços de sumar totes les forces possibles, també de l'esquerra de tavernes, perquè no, l'esquerra de tavernes ara s'ha posat en un pla, podríem dir, intransigent, jo crec que és conseqüència, i així els heu dit a ells, i per tant com els heu dit a ells, ho podrà així també, trobo que és conseqüència de que no acaben d'entendre com funciona l'administració municipal, però si donat un temps, eh, recapaciten reflexiones, nosaltres continuem estiguent oberts a arribar a acords que siguin beneficiosos per al poble de de la Vall Digna. I així en la comarca, que hi ha hagut un municipi molt conflictiu, que ha sigut Oliva, jo vaig dir una frase que havia dit la senyora Morell del Partit Socialista, que va dir, eh, Oliva no necessita ni el senyor González ni la senyora Morell, necessita compromís i el Partit Socialista per a tirar endavant polítiques de progrés, de modernitat, en pro del municipi. Jo trobo que aquesta frase resumís molt la situació a la que podem arribar. Uh -huh. eh, podria donar-se el cas, l'insistís que en aquesta qüestió, que al final trobara aquest eh, soci de govern en Ciudadanos i no en el Partit Socialista? Veure, jo no, no vull parlar de soci de govern, perquè per a mi soci de govern és una cosa. Un soci de govern és una coalició uh -huh. estable al llarg de la legislatura en un programa de govern clar, en unes delegacions de govern clares, en això no crec, però col·laboracions per a tirar endavant projectes de ciutat que beneficien a tots, per que sí. També el Partit Popular, que és el partit majoritari de l'oposició el Partit Popular és un partit que ha governat ara de la Vall d'Igna molts anys uh -huh. per tant, jo del Partit Popular el que espere és encara un plus més de responsabilitat uh -huh. Bueno, ja estan assignades com ha dit vostè totes les delegacions vostè es dedicarà exclusivament a l'alcaldia? Tindrà alguna funció més enllà de l'alcaldia? A veure eh, sí que és cert que a vegades eh, els alcaldes o alcaldesses assumixen alguna competència directament, uh -huh. jo no ho he fet mai jo no ho he fet mai per uh, un motiu perquè trobe que si el regidor delegat es queda encallat en algun tema concret o hi ha algun tipus de conflicte, pot aparèixer la figura de l'alcaldia com a superior jeràrquic que dona resposta que tendisca, nous ponts i per aquest motiu jo m'hi agarre una dedicació per aportar-la directament. Per tant, la meva funció com a alcalde, evidentment, a banda de les que t'atribuïs la llei, que no són delegables mm -hmm. perquè hi ha funcions que no les pots delegar, a sí. banda d'això, a banda de la coordinació de tot el govern, trobe que he de fer un paper de cara a les administracions autonòmiques i estatals perquè tavernes té moltes infraestructures que anem a dependre d'ells la circunvalació, la regeneració de la platja de la Goleta, el riu Baca, millores en l'estació Renfe... i Jo trobo que l'alcaldia està dedicada a aquestes tasques, estar menys en l'Ajuntament i més en les conselleries i més en els ministeris. Ara parlarem de totes aquestes uh -huh. qüestions pendents em, no sé si se sap ja el cost aproximat de totes les dedicacions exclusives, parcials, dels carrers de confiança han fet un, no sé, una valoració global de, de no, quin cost encara, en no encara no estem en aquesta fase, estem estudiant estem mirant quines podrien ser les possibilitats vull que ajuntar-me en tots els grups polítics per a parlar d'esta situació, però ara està tot en un estat molt primitiu i no, no tinc uh -huh. informació que donar al respecte. Quines seran les primeres decisions que prendrà com a alcalde en esta nova legislatura, estes pròpies setmanes? Anem a veure, hem de tindre en compte que compromís no acaba d'arribar al govern. Per això. Uh -huh. Com bé has dit eh, en, en un principi, esta és la tercera legislatura que comencem i, si em permetis, voldria dir-ho que el que ha fet compromís a taules de la llina és molt gran i molt important, perquè no és fàcil, no?, que compromís, que no és un partit encara majoritari, com puga ser el Partit Socialista, encara tres legislatures consecutives en un poble com és Tavernes, que no és un municipi menut, sinó que és la tercera eh, ciutat de la comarca. Aleshores, dit això, nosaltres anem a continuar treballant en qüestions que ja tenim en marxa, com el col·lector, com la piscina coberta con totes les obres d'accessibilitat i les vies públiques que estan en marxa, zones de jocs infantils, i posant molt d'èmfasi en la zona nord de la ciutat, en la qual ja hem començat, i l'altre dia van tindre un acte, un esdeveniment de categoria primera, que és ara de dir allà, ja que de la mà de la Marina de València van rebre a 40 arquitectes i jornalistes internacionals que varen vindre a donar-nos idees per veure com podem revitalitzar la zona nord i poder demanar el que nosaltres volem que són fons europeus. I d'ahir una regidoria nova que hem fet, que és la regidoria de fons europeus que ostenta el regidor Jorge uh -huh. bueno, anem cara a l'estiu, moment de màxima afluència en tavernes, bueno, en tavernes i en molts pobles de la nostra comarca, sobretot els que, els que tenen platja. Té nous objectius turístics a la vista? A veure, nosaltres sí que tenim nous objectius turístics, Volem, estem treballant de la mà d'algun empresari per a la parcel·la hotelera que té l'Ajuntament que pugui, en fi, ser una realitat. Ahir hem de dir que, en definitiva, no és una qüestió 100% municipal, perquè al final és iniciativa privada i a mi no m'agrada fer demagògia en aquest tema, mm -hmm. però sí que com a Ajuntament, com a institució, estem esperant i de la mà de certs inversors perquè això siga una realitat. Perquè si volem pegar un bot turístic en el que és en la platja, necessitem que la gent puga pernoctar no només en els apartaments, que és el, el, el clàssic no, dels anys 60, 70 i 80. Això per una banda. Però per altra, hem de continuar treballant en productes turístics alternatius, que és el que estem fent al llarg d'aquests últims anys, la cova de Volamor, bon la ruta de Sentit, en aquest paisatgisme tan preciós que tenim en la Valldigna, Digna, el nou concurs internacional de d'Arroz del Fort, que vam fer l'altre dia i que volem donar-li una, una nova imatge, volem potenciar-lo més encara. En definitiva, el que volem fer és un pla integral de turisme que aporta a la platja però també moltes altres qüestions, com també, per exemple, el molí del pla. Uh -huh. En quant a la piscina coberta o el col·lector que vostè ha anomenat, hi han dates fixades, ha... Eh, no sé si en l'horitzó eh, es pot albirar ja la finalització d'aquestes obres? El col·lector és una obra que ja està en marxa. Per tant, és una obra que ha de seguir el seu curs, ha de, ser ha de seguir el seu projecte d'execució uh -huh. i està allà. I m'agrada sempre destacar que no és només el col·lector, sinó que és un vial perimetral com una espècie de circunvalació que connectarà les dues platges per fora i que va descongestionar de trànsit la platja. I la piscina, conforme vam dir en la campanya electoral, que es va parlar molt de la piscina, nosaltres tenim un pla concret per a la piscina coberta, estem executant-lo, en aquests moments ja estem a punt de rebre definitivament el projecte d'acabament de les obres, ja el Departament d'Intervenció ha començat a tramitar el préstec per a fer les obres que tenien contemplat en els pressupostos de 2019 i d'ahir a començar les obres i després ja licitar el que seria la gestió. Dates exactes no tenim, però des del realisme, que m'agrada a mi dir sempre, tenint en compte que tenim que passar per una licitació de les obres de la piscina, una execució i una nova licitació del que és el projecte de la gestió podem estar parlant perfectament de més de tres anys bueno, eh, A fer vostè menció també Tabernes va necessitar sí o sí de la interlocució amb administracions superiors la Generalitat, el Govern de l'Estat, fins i tot els fons europeus per a poder concloure totes aquestes obres tan demandades i necessàries a, a Tabernes Què espera d'aquestes negociacions? Jo espero eh, altura de mides perquè per exemple en el cas del riu Baca, el que no pot ser que cada vegada que vinguin eh, trombes d'aigua tan típiques en el clima mediterrani mm -hmm. nosaltres estiguem en l'aigua al cor i que inclús en algun moment poden lamentar desgràcies com les que van passar en l'any 96 perquè això no són capritxos de nosaltres o sigui, la, els problemes d'inundació estan allà per tant, espera el Ture de Mires és una obra declarada prioritària i urgent per l'Estat des de l'any 2001 en la llei del Pla Hidrològic Nacional. Va estar ja licitada i quan va arribar Rajoy al govern la va traure. S'espera una legislatura on en Espanya el Partit Socialista eh, en fi, suposa que tindrà temps per a reaccionar. Aleshores, espere altura de mides, molta empatia i en definitiva també espere que tot el Partit Socialista de la comunitat valenciana ens ajudi a aconseguir-ho. També està en previsió durat en el programa Edificant, evidentment amb l'ajuda de la Generalitat, o construir un centre de dia. Quins són els plaços que s'han marcat en aquestes infraestructures? A veure, la veritat és que està tot encara en una situació administrativa bastant primitiva, per dir-ho d'alguna manera, i dir plaços no seria rigorós per la meva part. Per tant, preferís no dir plaços. El que sí que vull dir que el projecte de centre de dia és un projecte més integral, mm -hmm. ja que volem adquirir tot un edifici on fer tota mena de serveis socials, tenim molta il·lusió, però inclús hem de tindre un pla B, perquè adquirir aquest edifici hem de negociar en la Sareb, en el que és conegut en castellà com el Banco Malo. Mm. Això podria eixir mal. Aleshores hem de tindre un pla B. Són idees concretes que tenim que hem de ser capaços de cristal·litzar-les des del rigor, des de la seguretat jurídica, però sobretot per a la nostra part, del màxim empeny. Uh mm -hmm. bueno, acabem, eh, senyor alcalde, tres legislatures seguides, són moltes, són poques, són suficients... Eh, Quin seria el futur polític de Jordi Juan? No sé fins i tot si estaria disposat a anar-se a la legislatura, si el seu partit li demanara Anem a, on? a un estament superior polític. <sí> no sé, no sé. Eh, trobe que en estos moments eh, conforme dia un polític molt conegut, la resposta més adient seria ara no toca, ara, ara no toca parlar d'això la veritat que no ho sé, la política és canviant mai saps lo que, lo que va a passar no? em recorda lo, lo, de, lo de Forrest Gump no? nunca sabes el, el, el bombón bon que te va tocar i no ho sé, la veritat que jo estic a, a gust en tavernes hem de recordar que jo la legislatura passada vaig estar de, de diputat, de diputat a les Escoles Valencianes i per unes normes internes que tenim en el partit de regeneració democràtiques i d'una persona a un càrrec, jo hauria pogut apostar per seguir en, en les Escoles Escol. Valencianes i vaig preferir vindre a Tavernes. Bé, bueno, doncs pues li desitgem molta sort sí. en aquesta nova legislatura, eh, senyor Juan, i com sempre, gràcies per acudir a Ràdio Gandia Telesafor quan, quan el quidrem. Un plaer estar així amb vosaltres, la veritat. Gràcies. Moltes gràcies.